vale? Veiem com aquesta zona és la que surt i aquí la cadera. Està en aquesta... Està una mica enfonsada, vale? Veiem que també aquesta, la rotació de la cadera aquí no s'aprecia gaire. Vale, aquí sí que en fas una mica. I a l'altra banda, quan respires, sí que la fas bé. Vale, podríem mirar d'equilibrar-la als dos costats. I fixa't com estàs ara, en aquesta posició, que aquí, si aquí està l'horitzontal de la superfície, estem una mica aquí, vale? Estem una mica baixos. Hem de mirar de corregir aquesta posició i anar amb la cadera ben amunt. Veiem el colze des d'aquest punt de vista. Com està un pèl caigut, vale? La posició de la mà en aquesta mica de flexió va bé per això, per fer per fer la pressió a l'aigua per avançar cap endavant. Empuixar l'aigua cap a aquesta direcció. Vale. Però el colze sí que està un pèl baix. Hauríem de mirar d'aixecar-lo una mica més i que en lloc d'estar aquí estigués aquí. Vale.